Hola, amants de l'art! Hi ha obres que, aparentment modestes pel lloc que ocupen dins la història oficial de la pintura, acaben adquirint una funció de frontissa entre èpoques. La dona tràcia portant el cap d'Orfeu, de Gustave Moreau, és una d'aquestes frontisses, per la manera com reescriu un mite antic en clau de visió interior, per com eleva la figura femenina a mediadora del misteri artístic i pel seu paper en la gestació d'una sensibilitat que coneixerem poc després com a simbolista i decadent. Gustave Moreau és, dins la segona meitat del segle XIX francès, una figura deliberadament excèntrica. Se'l defineix com un artista estrany i solitari, que no encaixa còmodament en cap de les grans famílies estilístiques del seu temps i que només molt tard, cap als 66 anys, entra com a professor a l'Escola de Belles Arts, on tindrà com a alumnes a Matisse i Rouault. Format en el context acadèmic parisenc, influït per Delacroix i Chassériau, enriquit per una llarga estada a Itàlia, lector de Wagner i dels poetes simbolistes, el seu univers està immers en l'àmbit del que és sagrat i diví, poblat de personatges envoltats d'un halo misteriós i irreal que semblen aparicions sobrenaturals o déus terribles i impecables en un clima on la bellesa i l'espiritualitat es barregen amb la morbositat i el somni. Un tret distintiu d'aquest univers és el lloc atorgat a la dona. Moreau ressalta molt particularment a la dona, a la que representa amb tota la seva bellesa i plenitud, però també amb tot el seu poder de seducció i malignitat, creant un model femení peculiar. No és l'encant de la feminitat el que plasma, sinó la força subjugadora del seu encís i l'atractiu fatal de la seva bellesa, que conjuga amb dosis de perversitat. És en aquest marc on cal situar la jove Tràcia que sosté el cap d'Orfeu, ni simple heroïna pietosa, ni bacant assassina, sinó figura enigmàtica que condensa erotisme, pietat i poder silenciós. Aquesta tela, exposada al Saló de 1866, sota el títol «Una jove agafa en veneració el cap i la lira d'Orfeu, transportades per les aigües de l'Ebros fins a les costes de Tràcia», és un dels primers grans manifestos d'aquest imaginari. Ofereix un macabre i meditabund epíleg de la llegenda que esdevé un misteriós conglomerat de sexe, art i mort. Aquest caràcter entre fúnebre i contemplatiu, sumat a una llum crepuscular i a un paisatge d'aire leonardesc, ha fet que alguns comentadors parlin d'al·lucinació narcòtica, més que no pas d'una simple il·lustració mítica, una visió d'ulls tancats que anticipa tot el simbolisme cap al 1890. I és justament aquí on la tela, tot i la seva aparença històrica, es converteix en una pedra angular del simbolisme. Pel que fa a l'anàlisi iconogràfica. Per comprendre l'abast de la llibertat que es pren Moreau, convé recordar breument el relat mític. En la mitologia grega, Orfeu és el músic i poeta capaç d'encisar animals ferotges i fer moure arbres i roques. Després de perdre Eurídice, quan una serp la mossega, baixa als inferns per recuperar-la. Però la mirada enrere imposada per Hades els condemna a la separació definitiva i, de retorn al món dels vius, es tanca en el dol i refusa l'amor de les dones. Les Mènades, o dones tràcies, irritades per aquest refús, les quarteren furiosament. El seu cap, encara cantant, i la seva lira, encara vibrant, són llançats al riu Hebros, que els arrossega fins a Tràcia. Moreau no s'interessa pel moment orgiàstic de la destrucció, que tanta fortuna tindrà en altres artistes, sobretot a partir de finals del segle XIX, amb pintors fascinats per la bacanal i la bogeria col·lectiva, sinó per l'epíleg silenciós, el moment en què, segons el seu propi títol, una jove recull el cap i la lira arribats per les aigües del riu. Aquest desplaçament iconogràfic és fonamental. Allà on el relat original insistia en la violència,
Moreau es fixa en el després, en la sedimentació lírica de la tragèdia. La iconografia del quadre és extremament clara i alhora plena de detalls simbòlics. Al centre, dominant l'espai vertical, s'hi veu una dona tràcia exòticament vestida. Porta robes de caient pesant, estampades i brodades amb joies. La seva fesomia és jove, delicada, d'una bellesa idealitzada que tanmateix defuig la dolcesa convencional per decantar-se cap a una serenor quasi hieràtica que, amb les mans delicades, tenyides d'ombra daurada, sosté el cap decapitat d'Orfeu que reposa sobre la seva lira. Potser pretén aquesta bondadosa verge fer oblidar la bogeria de les bacants? Tots dos, la jove i el cap, tenen els ulls tancats i el rostre de la jove i el d'Orfeu presenten una estranya semblança absorta en una infinita contemplació. La mateixa línia del nas, la mateixa boca tancada, els mateixos ulls tancats. Aquest detall, els dos rostres semblants i els dos ulls tancats, és capital. El quadre construeix una mena de duplicació com si la jove fos un doble femení d'Orfeu, el seu reflex o la seva successora espiritual. No és només la noia que recull una relíquia, és també una figura en qui el geni d'Orfeu sembla reencarnar-se, o si més no, trobar un receptacle. A la part superior esquerra, formant quasi part del grup de núvols, hi ha un grup de pastors músics, petits, llunyans, tocant instruments, com una reminiscència o eco del descobriment musical d'Orfeu. I a la part inferior dreta, minúscules però evidents, dues tortugues evoquen un episodi del mite. La primera lira s'hauria construït amb una closca de tortuga. Aquestes presències funcionen com a contrapesos simbòlics. Els pastors celestials i les tortugues terrestres marquen una diagonal que travessa el quadre, establint una relació entre cel i terra, so i silenci, orígens de la música i supervivència del seu encant després de la mort de l'artista. Al fons, un paisatge fet de roques escarpades, vegetació vaporosa, horitzons indefinits i tot banyat per una llum crepuscular, ni diürna ni nocturna, amb núvols densos, un paisatge fantàstic com els de Leonardo. La llum és terciària, indefinible. No hi ha un sol ben localitzat, sinó una claror difusa que no només unifica l'escena, sinó que col·loca la narració fora del temps històric en un espai mental. Cal remarcar que no hi ha ni la turba de Mènades, ni el moment del desmembrament, ni el curs violent del riu. Moreau escull el moment posterior, silenciós, en què una sola jove recull el doble trofeu, el cap i la lira. Això canvia radicalment la semàntica del mite. L'orgiàstic cedeix pas al meditatiu. La col·lectivitat furiosa és substituïda per una figura única, quieta. L'horror del suplici es transforma en escena apaivagada que misteriosament se salva de la morbidesa submergida en llum crepuscular. Iconogràficament, doncs, Moreau hibrida el mite amb altres models visuals. La jove que sosté el cap recorda iconografies cristianes, per exemple, la Judit amb el cap d'Holofernes o la Salomé amb el cap de Joan Baptista, però sense la teatralitat barroca. Aquí el cap no és mostrat a ningú, sinó acollit en veneració. Pel que fa a l'anàlisi iconològica, la tela es revela com una al·legoria complexa de la condició de l'artista i de la relació entre erotisme i destrucció. L'obra ha estat sovint llegida com una condensació de tres vectors: erotisme, art i mort. Aquest seria el seu desplegament. Per una banda, art immortal versus cos mortal. En primer lloc, la presència del cap decapitat d'Orfeu, unit indestriablement a la lira, tradueix plàsticament la separació entre cos i inspiració. La decapitació, present també en els mites bíblics de Judit i Holofernes o Salomé i Joan Baptista, és una forma extrema de desmembrament que, en context artístic, pot llegir-se com una metàfora de l'art alliberat del suport carnal. El cos d'Orfeu ha desaparegut. El que resta és la seva veu, el cap, i el seu instrument, la lira. Moreau, però, redueix aquesta veu al silenci, congelant-la en un estat de contemplació eterna.
El cap no canta, però sembla escoltar una música que només ell i la jove poden escoltar. El mite diu que el cap seguia cantant i la lira sonant. Moreau ho transforma en una imatge d'extrema quietud, però el contacte íntim entre cap, lira i la jove suggereix una mena de transfusió espiritual. El cap no és només un trofeu, és una relíquia que transmet al cos de la dona i, per extensió, a l'espectador, el misteri de la creativitat. En segon lloc, l'erotisme sublimat i feminitat enigmàtica. La figura femenina que sosté el cap introdueix la dimensió eròtica. Tot i que l'escena defuig qualsevol nuesa explícita, hi ha un erotisme de contacte en la pròpia proximitat de cossos. La jove abraça literalment el cap, el sosté contra el seu cos, l'acull entre els seus braços. És un gest que conjuga maternitat, pietat i desig. La dona es presenta com a receptacle del geni masculí decapitat, com a mediadora que transforma la violència en contemplació. El sexe s'hi presenta desexualitzat en superfície, però carregat de connotacions simbòliques. La dona com a mitjancera entre la vida i la mort, entre el cant i el silenci. En tercer lloc, l'amor impregna tota la composició, però d'una manera apaivagada, que misteriosament se salva de la morbidesa. Allò que en altres artistes seria una escena de gore, com les Salomés tardoromàntiques amb el cap degotejant de sang, aquí es converteix en una mena de pietat pagana. El dolor s'ha sublimat en meditació. La decapitació adquireix un valor gairebé sacramental. El cap separat esdevé objecte de culte. Moreau se situa en aquesta línia. La jove bondadosa que recull el cap actua com a sacerdotessa oficiant d'un ritual de memòria, potser per fer oblidar la bogeria de les bacants. El sacrifici brut de les mènades es metamorfosa en oferiment gairebé litúrgic. El clarobscur daurat i el paisatge crepuscular assenyalen que no som al moment de l'horror, sinó el de la reflexió sobre l'horror, allò que ve després de l'impacte. Ajuntant aquestes línies, la tela pot llegir-se com una al·legoria del destí de l'artista modern. Incomprès, perseguit, Orfeu rebutja les dones que podrien ser llegides com el públic vulgar, destruït per la turba, les mènades absents però pressupostes, reduït a relíquia a mans d'una minoria selecta, la jove Tràcia, figura de l'ànima bessona que hi veu els altres creadors i espectadors exquisits. No és trivial que els escriptors decadents com Joris Karl Huysmans o Proust i més tard André Breton, com veurem més endavant, hi reconeguessin una ànima bessona i un món sonàmbul. La imatge del cap decapitat, sostingut amb veneració, ressona amb la idea del geni maleït, víctima i heroi a la vegada. Hi ha un altre detall que té implicacions iconològiques decisives: la visió d'ulls tancats. Tant la jove com Orfeu tenen els ulls tancats, però sense expressió de mort terrorífica. Més aviat evoquen insomni, èxtasi, introspecció. En termes de teoria de la visió, això significa que el quadre no tracta de la mirada cap enfora, sinó de la mirada cap endins. Aquest tipus de visió d'ulls tancats serà explorat a fons pel simbolisme cap al 1890 i Moreau l'anticipa. L'art ja no es defineix per la seva capacitat de reproduir el que veu, sinó per la seva aptitud per donar forma al que no es veu. Records, somnis, visions, estats de consciència. En aquest sentit, la dona Tràcia portant el cap d'Orfeu funciona gairebé com una imatge programàtica del simbolisme. Les robes orientals, el paisatge fantàstic, els animals simbòlics, tortugues, possibles al·lusions als grius, etc., situen la imatge fora del temps i de l'espai europeus. Aquesta mirada de les llegendes clàssiques i bíbliques, que ens les fa veure com al·lucinacions narcòtiques, més que il·lustracions d'un patrimoni occidental comú, reforça la dimensió escapista de la tela. És un refugi contra el realisme de Courbet, un rebuig de l'antiintel·lectualisme que, segons Pierre Courtion, caracteritza l'art coetani. D'aquesta manera, la dona Tràcia és menys una il·lustració del mite que no pas un somni sobre el mite, una fantasia on el relat antic
serveix de suport a obsessions modernes, la fascinació per la fam fatal, la por del desig i la mort, el culte a l'artista maleït. Una de les qüestions que se sol plantejar és la de la model. Qui pot ser la jove Tràcia? La documentació directa sobre aquesta tela concreta és escassa. Moreau no és un artista com Degas, que identifica obsessivament models concrets i, en general, tendeix a treballar amb un repertori de tipus femenins que barreja observació del natural, memòria i idealització. Ara bé, hi ha alguns indicis i contextos biogràfics que permeten formular una hipòtesi raonable. Sabem que Moreau mantingué durant dècades una relació afectiva estreta amb Alexandrine Durer, una dona d'origen modest, culta i discreta, de qui es conserva correspondència i alguns retrats. La seva relació, de caire profundament espiritual i intel·lectual, ha estat llegida sovint com una de les fonts del seu ideal femení, una feminitat alhora reservada, enigmàtica i intel·ligent, molt allunyada de la cortesana a la Manet. És probable que, almenys a partir d'un cert moment, els seus rostres femenins prenguin trets d'aquesta figura central de la seva vida. Tanmateix, el rostre de la jove Tràcia sembla més proper al tipus idealitzat que Moreau desenvolupa a partir de l'estudi de l'art italià i de l'art renaixentista. Les faccions regulars, el nas recte, la boca petita, el coll llarg, recorden més les Madones florentines o certes figures de Leonardo i de Perugino que no pas una persona concreta identificable. En aquest sentit, més que una model biogràfica, la jove Tràcia seria la cristal·lització d'un arquetip femení que Moreau reitera, el de la dona blanca, refinada, d'ulls somniadors, amb una bellesa quasi marmòria sobre la qual projecta els seus mites de seducció i de perill. Ara bé, això no exclou que hi hagi una part d'escriptura del jo projectada en la figura femenina. La semblança entre el rostre d'Orfeu i el de la jove pot suggerir que, en el fons, és Moreau mateix qui es duplica en figura femenina, com si ella fos un alter ego invertit del poeta. La part receptiva del mateix artista, la seva ànima, al seu costat nocturn. En aquesta lectura, la model real passa a segon pla davant la construcció d'un subjecte pictòric mixt, mig masculí, mig femení, que parla de la complexitat del desig i de la identitat a finals del segle XIX. Pel que fa a l'anàlisi sociològica, situar la tela en el context del París de la dècada de 1860 és decisiu. Mentre Courbet exhibeix els seus picapedrers i l'enterrament a Ornans, mentre Manet escandalitza amb le Déjeuner sur l'herbe i poc després amb Olímpia, Moreau s'endinsa deliberadament en un altre camí, el de la pintura de visió. Com ho resumeix Courtillon, l'obra de Moreau està farcida d'esfinx, grius, hidres, unicorns i flors místiques, de dàlies i lires mortes. Aquest art sobrecarregat de columnes d'òpal i de parets de crisoberil era exactament el contrari del realisme de Courbet i de l'antiintel·lectualisme. Aquesta descripció, que podria semblar només un retrat estilístic, té una dimensió sociològica clara. Al París de la dècada de 1860, l'art viu una tensió intensa entre, d'una banda, el realisme social i polític, és a dir, Courbet, i la modernitat escandalosa de Manet, i de l'altra, una línia de continuïtat més idealista, espiritual i esteta. Moreau s'inscriu en aquesta segona línia, però ho fa d'una manera particular. No es limita a repetir temes bíblics o històrics segons la gramàtica acadèmica, els travessa amb una sensibilitat quasi visionària, com si el mite servís per escapar d'una realitat massa brutal, massa banal o massa prosaica. En aquest sentit, la dona Tràcia pot interpretar-se com una resposta a les angoixes d'una societat en plena transformació. Haussmannització, industrialització, conflictes de classe, guerra imminent i debat sobre el paper polític de l'art. Allà on Courbet mostra picapedrers esgotats o enterraments rurals i on Manet col·loca una cortesana despullada mirant-los sense filtres, Moreau proposa una via de fuga cap al mite,
l'Orient inconscient, oferint un refugi en el sagrat laïcitzat del mite, en la bellesa decorativa, en el simbolisme culte. La seva obra satisfà una demanda d'escapisme intel·lectual en sectors de la burgesia que, tot i estar immersos en el capitalisme modern, cerquen formes d'experiència estètica més elevades, allunyades de l'àmbit del treball i de la política. La compra de la tela per part de l'Estat reforça aquesta lectura. L'aparell oficial tria per representar França un art que no interpel·la directament les tensions socials, sinó que proposa una imatgeria de refinament espiritual i cultura clàssica. En aquesta tria hi ha una opció ideològica. Millor Mogó que Courbet, millor Orfeu decapitat que camperols insurgents. Alhora, reflecteix una cultura burgesa culta que busca en el mite clàssic i en l'exotisme una forma de distinció. Reconeix el tema d'Orfeu, apreciar la subtilesa de les al·lusions, tortugues, pastors, gaudir del refinament ornamental. El quadre és una mercaderia de luxe cultural. L'èxit de crítica i adquisició per part de l'Estat, malgrat el seu caràcter excèntric, indiquen que aquesta via intel·lectualista troba un lloc dins l'ordre oficial com a equivalent noble al realisme incòmode de Courbet. Allà on l'Estat podia recelar de les masses camperoles de Courbet, Mogó ofereix un mite despolititzat però carregat de simbolisme. En termes de sociologia de l'art, per tant, la dona tràcia opera com a alternativa ideològica dins el mateix camp institucional. Un art de gran cultura que s'oposa al realisme social i anticipa l'autonomització del simbolisme. Pel que fa a una lectura feminista, Mogó ressalta molt particularment a la dona amb tot el seu poder de seducció i malignitat, creant un model femení peculiar, on la bellesa es conjuga amb perversitat. Aquesta dona tràcia és un cas complex perquè no és una de les mènades violentes que esquarteren Orfeu. Més aviat sembla una excepció benigna, una verge pietosa que recull el cap. Però alhora, iconogràficament, encaixen una sèrie de figures femenines de Mogó, com Salomé, Helena, les filles de Teseu, que cristal·litzaran en el tipus de la femme fatale, dona associada al perill, a la mort, al poder sobre l'home. Des d'una òptica feminista podem plantejar diverses línies. La dona com a guardiana del geni masculí. La jove tràcia no és artista, és aparentment la devota que sosté la relíquia del geni. La seva funció és conservar, venerar, potser plorar, però el poder creatiu roman associat a Orfeu. Aquesta asimetria reprodueix un esquema clàssic. L'home és el creador, la dona és musa, devota o destructora. Ambigüitat entre bondat i perill. La manera com Mogó construeix les seves figures femenines, bellesa plàstica, exotisme, erotisme latent, les col·loca sempre en un registre d'atracció perillosa. La similitud de rostres entre ella i Orfeu reforça un possible doble joc. És germana espiritual, però també podria ser llegida com l'encarnació d'allò que ha destruït el poeta, és a dir, les dones tràcies. L'ambivalència esdevé clau. La dona és alhora salvadora i potencialment culpable. La bellesa va inseparablement lligada a la seducció i a la perversitat. La jove s'hi presenta com una mena de verge compassiva, gairebé una pietat pagana. Recull el cap, el sosté amb delicadesa, el mira o el somnia amb els ulls tancats, amb una dolçor melancònica. Apareix, doncs, com a correctora d'accessos, com a agent que posa límits a la violència d'altres dones, les bacants, i redimeix el destí del poeta. D'altra banda, però, la manera com Mogó construeix aquesta feminitat la situa dins l'univers de la femme fatale, almenys en potència. El seu cos ornamentat, l'exotisme de les robes, la inscripció en un clima sensual i místic la relacionen amb altres figures de l'artista, com la seva famosa Salomé dansant davant d'Herodes, o l'aparició on la dona és l'encarnació literal de la seducció mortal. El fet que sostingui un cap d'home decapitat la posa en continuïtat iconogràfica amb Judit i Salomé.
dones que detenen un poder directe sobre la vida i la mort dels homes. La posició de la jove entre aquests dos pols, verge piadosa i femme fatal potencial, revela molt sobre els imaginaris masculins del segle XIX. La dona és vista com a altre radical davant de la racionalitat masculina, o bé s'erigeix en santedat asexuada o bé es converteix en cos eròtic i destructor. Mogó, tanmateix, matisa aquesta dicotomia mitjançant l'espiritualització de la seva feminitat. La jove Tràcia no és una cortesana ni una bacant nua. És un ésser mig místic, mig eròtic, que opera en un espai liminar entre carn i ànima. La jove no actua en el sentit fort, no destrueix, no decideix el destí d'Orfeu, però ocupa el centre absolut de la composició i és la figura més treballada. La seva passivitat narrativa contrasta amb la seva centralitat visual. Això pot llegir-se de dues maneres, com a confirmació del paper ornamental de la dona en la cultura burgesa, cos vell que decora la història masculina, que continua essent, sobretot, superfície de projecció del desig masculí, mediadora passiva del geni d'Orfeu, sense veu pròpia ni agència narrativa pròpia. O bé, com a símptoma d'una inquietud masculina davant el que es percep, inconscientment, com a poder femení interior, com a força silenciosa de la feminitat capaç de custodiar, reinterpretar i potser apropiar-se del llegat del poeta. A diferència de moltes imatges del segle XIX, on la dona s'adreça a l'espectador, com en el cas de l'Olímpia de Manet, tant Orfeu com la jove tenen els ulls tancats. Des de la teoria feminista de la imatge, això trenca, parcialment, la dinàmica de la mirada masculina. Ella no mira l'espectador, no ofereix el seu cos a l'espectador com a objecte conscientment disponible, sinó està submergida en el seu propi món interior. No és l'Olímpia de Manet que retorna la mirada, però tampoc és una figura completament inconscient. Encara que la seva imatge segueixi sent produïda per una mirada masculina, hi ha en aquesta clausura ocular un gest de resistència simbòlica. La dona, com a ens, que no es defineix només pel que veu l'home, sinó pel que no mostra, una imatge d'autocontemplació que pot llegir-se com a resistència a la mirada externa. En síntesi, la dona Tràcia de Mogó reprodueix molts trets de l'estereotip de la feminitat fatal, però els embolcalla en una aura mística i introspectiva que ha permès lectures més matisades. No és només una femme fatal, és també una sibil·la, una sacerdotessa, una imatge del poder interior femení, encara que aquest poder sigui construït des d'una mirada masculina. Pel que fa a la composició, tenim una composició obliqua que recorda un naip, és a dir, una carta del joc de cartes, i trobem una estructura que s'acosta a la d'una carta de joc amb figures als vèrtexs oposats amb una correspondència entre el grup de músics de dalt a l'esquerra i les tortugues de baix a la dreta. Aquests dos punts, en aparença secundaris, formen una diagonal que dona dinamisme a la tela i actua com a eix d'equilibri. En el centre d'aquesta diagonal, però, lleugerament desplaçat cap a la dreta, hi ha el grup principal, la jove i el cap d'Orfeu amb la lira, generant una sensació de moviment lent cap a l'esquerra, és a dir, cap al riu, cap al passat. El seu cos s'ancora en una vertical sòlida que estabilitza la composició, però el seu gest, la inclinació del cap i la línia del braç introdueixen un lleuger desplaçament cap a l'esquerra dialogant amb el grup celeste. El vèrtex superior esquerre està ocupat pels petits músics en núvols, que equilibren visualment el pes del grup central i obren la composició cap al cel. Aquesta obliqüitat organitza un recorregut visual. L'espectador és atret primer pel rostre de la jove i el cap, és a dir, al centre. La mirada és guiada cap amunt a l'esquerra per la línia del seu braç fins als músics celestials. Baixa després per la diagonal invisible, però reforçada per la línia del paisatge fins a les tortugues de la dreta. És una composició que conjuga estabilitat, la verticalitat de la jove, la frontalitat del seu cos i dinàmica, les diagonals i els ecos als extrems. L'efecte global és paradoxal. Tot és quiet en els gestos,
però l'arquitectura interna crea una sensació de moviment espiritual i la mirada es desplaça sense aturar-se. Pel que fa a la tècnica i l'estil. Tècnicament, Moreau desenvolupa aquí trets propis de la seva maduresa, cap al 1870. Els clarobscurs daurats, les complexes composicions i el clima alhora sensual i místic. Pel que fa al clarobscur daurat, el color hi juga un paper fonamental. La llum no és blanca, sinó daurada, com si tot fos vist a través d'un filtre d'ambre, com si emanés tant de les superfícies com del fons. La gamma cromàtica és rica, però matisada. Vermells profuns, blaus foscos, verds misteriosos, or vell en les joies i detalls. Els punts de màxima llum, rostre, mans de la jove, front del cap d'Orfeu i alguns plecs del vestit, emergeixen suaument d'un fons enfosquit. No és simplement efecte de la paleta, és una opció simbòlica. Evoca les icones bizantines, l'or dels fons medievals, la tradició de la pintura religiosa on el daurat simbolitza el món diví i contribueix a desrealitzar l'escena. En Moreau, però, aquest món diví ha estat secularitzat. Ja no és el déu cristià, sinó l'univers del mite, de l'art i de la bellesa. La pinzellada és minuciosa, quasi miniaturista en els detalls ornamentals, en els brodats, les joies, les textures de les robes, amb una factura més lliure en el tractament del paisatge i dels núvols. Aquest contrast reforça la centralitat de la figura femenina que concentra l'energia pictòrica mentre al fons esdevé espai oníric més difús. El dibuix, heretat de la formació acadèmica, es manté ferm. Contorns precisos, mans ben construïdes i expressives, rostres modelats amb delicadesa. Però aquest dibuix no es posa al servei d'un naturalisme. Serveix per donar consistència a un món que, en termes de tema, és completament irreal. La superfície està carregada, però no fins al punt de perdre legibilitat. És una sobrecàrrega controlada. Pel que fa al detallisme ornamental, robes, joies, brodats, elements arquitectònics, llunyans, flors, tot participa d'una exuberància decorativa, que Curtion associa amb columnes d'òpal i parets de crisoberil. És un art que es complau en l'excés, en la saturació simbòlica. Tots aquests elements converteixen la tela en una peça emblemàtica de l'opció estetitzant de Moreau. Contra el traç ràpid i més ocular de l'impressionisme naixent, ell aposta per una pintura densament treballada, que exigeix estones de contemplació, gairebé com qui llegeix un poema o una partitura. Estilísticament, això situa Moreau en un lloc diferent de Manet o de Monet. No abandona el dibuix ni el clarobscur, sinó que els fa servir per transcendir la realitat, no per descriure-la. L'art de Moreau és el que, més tard, el simbolisme definirà com a art d'idees i d'estats d'ànims, no d'aparença perceptiva. Pel que fa a la història del quadre, pintada cap al 1865, fou enviada al Saló de 1866 amb el títol llarg ja esmentat. El context és important. En aquells anys, el Saló és l'espai de legitimitat per excel·lència, però també un camp de batalla on es confronten el realisme de Courbet, les audàcies de Manet i, de manera més discreta però constant, les propostes d'altres artistes acadèmics i espiritualistes. Malgrat el seu caràcter excèntric, el quadre obté un èxit de crítica notable i l'Estat el va adquirir immediatament. Això implica que la tela entra en col·leccions públiques franceses en un moment relativament precoç, sent així consagrada com a obra de referència. El fet que una pintura tan carregada de simbolisme i d'al·lucinació narcòtica fos acceptada pel jurat i comprada per l'Estat és en si mateix significatiu. Apunta a una obertura de l'aparell oficial a formes d'art que, sense ser revolucionàries en el pla formal, sí que trenquen amb la feina narrativa i moral típica de la pintura d'història. Amb el temps, l'obra passa a formar part del fons que avui allotja el Musée d'Orsay, museu especialitzat, com sabem, en art del període 1848-1914. Allà, la dona tràcia es veu avui al costat d'altres obres simbolistes i decadentistes i també en diàleg amb el realisme, l'impressionisme i el naturalisme.
Aquesta recontextualització ha reforçat la lectura de Moreau com a precursor del simbolisme, més que no com a simple epígon academicista. I pel que fa a la recepció crítica, encara que avui associem Moreau sobretot al simbolisme, cal recordar que en el seu moment ell és percebut principalment com un artista d'història d'una mena particular, molt treballat, molt literari, però encara inscrit en els circuits oficials. El fet que La dona tràcia fos un èxit de crítica i adquirida per l'Estat n'és un indici. En una època en què Manet és rebut amb hostilitat, recordem l'escàndol d'Olímpia el 1865, Moreau representa una mena de modernitat acceptable. La seva temàtica antiga i el seu virtuosisme li obren la porta del reconeixement i indica que el mite clàssic i el seu llenguatge refinat eren percebuts com a legítims i elevats. El seu simbolisme primerenc no era encara interpretat com a amenaça, sinó com a enriquiment cultivat del repertori oficial. Amb el pas del temps, però, la lectura de l'obra es transforma. A finals del XIX, el creixent interès pels mites, per l'inconscient i per l'ambigüitat moral fa que artistes i escriptors simbolistes vegin en Moreau un precursor. Joris Karl Huysmans, a la novel·la Ageburgs, del 1884, descriu amb delectació quadres com els de Salomé i Orfeu i hi troba una sensibilitat decadent, refinada i malaltissa que fa d'ells models ideals per al seu protagonista. Marcel Proust, a principis del segle XX, hi percebrà també una afinitat amb la seva pròpia recerca del temps i de la memòria. El món de Moreau, poblat de visions interioritzades, li ofereix analogies amb la seva escriptura. I més tard, al segle XX, André Breton i els surrealistes recuperen Moreau com a avantpassat del seu interès pel somni, l'automatisme i el subconscient. Breton rendirà homenatge al món somnàmbul de Moreau. No és difícil entendre per què. Visions onírico-místiques, paisatges irreals, saturació de símbols, erotisme latent, decapitacions, desconnexió de la realitat immediata, tot plegat constitueix un repertori gairebé surreal abans del surrealisme. Així, la recepció evoluciona del reconeixement oficial com a continuador de la gran pintura d'història a la consagració com a pare simbòlic del simbolisme i, finalment, a la valoració com a antecedent remot del surrealisme. Alhora, la crítica modernista més formalista, seguint el Greenberg, ha tendit a veure en Moreau un camí lateral, massa literari, massa il·lustratiu respecte a l'evolució cap a l'abstracció. Només amb la revalorització del simbolisme i de l'art visionari a partir de la segona meitat del segle XX, en el marc d'una història de l'art més atenta al subconscient, al gènere i a la cultura visual en sentit ampli, Moreau és reinstal·lat en una posició central per entendre la modernitat, no només el simbolisme, sinó també la fascinació moderna pel cos fragmentat, l'atracció per la imatge de la dona amb el cap de l'home, de Judit a Salomé, de Klim a Beardsley, i la construcció visual del mite de l'artista maleït. Pel que fa a l'anàlisi comparada. Per completar la lectura, és útil comparar La dona tràcia amb altres obres coetànies, per exemple, amb Orfeus d'altres artistes del segle XIX. El tema d'Orfeu és omnipresent al segle XIX. Altres artistes, pensem en Berlioz, Gluck, etc., representen Orfeu en moments diferents. Encantant animals al bosc, és el tema clàssic, baixant als inferns amb Eurídice, sent esquarterat per les Mènades. En aquestes escenes, l'accent recau en l'acció, en la capacitat de la música per transformar la natura o en la violència del càstig. Moreau, en canvi, opta per un instant ni narratiu ni dramàtic, sinó contemplatiu. El que podríem anomenar el silenci després del cant, convertint el mite en al·legoria de la supervivència de l'art. També es pot comparar amb les Judits i amb Salomé. Si mirem altres decapitacions famoses, com la Judit de Gustave Klim o la Salomé d'Odilon Redon, d'Aubrey Beardsley o de Regnault,
Hi trobem una iconografia molt més explícitament sexualitzada i triomfant. La dona hi apareix sovint vestida amb luxes orientals, amb un gest de victòria o de fascinació morbosa davant del cap. Però on Judit i Salomé solen aparèixer triomfants o, en tot cas, associades explícitament a l'acte d'execució, a la dona tràcia, en canvi, el gest és contingut, els ulls tancats, el clima més proper al dol que no pas al triomf. Això no anul·la la connotació de fam fatal, però la tempera en un sentit més ambigu, més introspectiu, més proper a la sacerdotessa que a l'assassina. Això matisa la relació de Moreau amb el tòpic de la dona destructora. També pot ser guardiana i mediadora. També es pot comparar amb el realisme de Courbet i la modernitat de Manet. En relació amb el context artístic del 1865-66, la comparació amb Manet i Courbet és especialment reveladora. On Courbet pinta l'enterrament a ornans amb camperols reals en una escena quotidiana monumental, afirmant la materialitat del món real i el pes social dels cossos, Moreau ofereix una escena sense temps, sense espai concret, poblada de símbols. Mentre Manet escandalitza amb una Olímpia que mira al públic sense complexos, obrint una bretxa en la representació del cos femení com a objecte passiu, sacsejant la mirada i la moral burgesa amb nus contemporanis i espais plans, Moreau continua proposant un cos femení idealitzat, vestit, inscrit en el mite. Moreau vol fugir d'aquest món cap al somni místic, sense renunciar tanmateix a una gran elaboració intel·lectual. Tots tres són moderns, però en registres diferents. Realisme social, modernitat formal, simbolisme interior. També es pot comparar amb d'altres simbolistes posteriors com Redon o Klim. Si avancem unes dècades, comparem la dona tràcia amb les visions d'Odilon Redon, els seus caps flotants, ulls tancats, envoltats de foscor o de flors, o amb les figures femenines ornamentals i inquietants de Klim, o amb els universos onírics saturats de símbols i animals fantàstics del mateix Moreau en obres posteriors, Salomé, les quimeres, etc. I veiem una clara línia de continuïtat. Redon radicalitza el gest de Moreau, allibera el cap de qualsevol context narratiu, el dissol en un pur espai mental. Moreau, en canvi, manté encara el pont amb el mite i amb la composició clàssica. És, en aquest sentit, una protoimatge del simbolisme, encara lligada a una iconografia clàssica clara, però ja construïda com a al·lucinació més que com a narració. La dona tràcia portant el cap d'Orfeu emergeix com una icona complexa de la tensió entre art, desig i mort en la segona meitat del segle XIX i esdevé una peça nodal per entendre com, al cor del segle XIX, la pintura comença a desplaçar-se del relat històric a la visió interior. El mite d'Orfeu, que podria haver estat tractat com una simple escena narrativa, es converteix en un escenari on Moreau projecta les preocupacions de la seva època. El destí de l'artista en una societat que oscil·la entre la fascinació i el rebuig del geni, la por davant la feminitat concebuda com a força atractiva i potencialment destructiva, el desig d'escapar d'una realitat prosaica mitjançant la bellesa i el somni. La jove tràcia, amb els ulls tancats i el cap d'Orfeu sobre la seva falda, sintetitza aquesta tensió. És alhora objecte d'una mirada masculina que la converteix en figura ideal i subjecte d'una interioritat que se'ns escapa. És la que sosté literalment el pes del cap del poeta, però també que simbòlicament sosté el pes de la tradició mítica i artística. La seva presència reescriu el relat. Sense ella, Orfeu només seria víctima d'una turba. Amb ella esdevé també relíquia, objecte de culte, figura d'identificació per als Orfeus moderns. En definitiva, és molt més que una curiositat exòtica o un exemple de pintura literària del segle XIX. Funciona com una imatge on convergeixen el mite antic i les obsessions modernes, i on l'artista formula en forma d'al·lucinació narcòtica una meditació sobre la persistència de l'art
més enllà de la mort, sobre l'enigma del desig femení i sobre la necessitat pròpia de tota una generació de tancar els ulls a la realitat per obrir-los, paradoxalment, a la visió interior que inaugurarà el simbolisme.